als escriptors i les escriptores que ens acompanyaran avui, a les editorials, a les llibreries i també a les entitats i associacions culturals que durant el dia oferiran activitats i també ens ofereixen la seva presència i la seva vinculació en aquesta 16a edició de la Fira del Llibre. M'agradaria també agrair sobretot el treball de setmanes i de mesos que s'ha fet des de la Biblioteca Municipal per part de Maite, per part de Ramon i també per part d'Estela per preparar tot aquest dispositiu de la 16a edició de la Fira del Llibre i com no també fa una referència sempre a la Brigada Municipal que és de les 6 del matí ha estat aquí muntant totes aquestes jaimes i tota aquesta infraestructura i també doncs, agrair a JR Systems també que ens presti els seus serveis. Simplement per la meva part desitjar-vos que disfruteu de la Fira del Llibre, que compreu molts de llibres, que compreu moltes roses, que disfruteu, el temps avui ens acompanya, és fantàstic, estem aquí a la vora de la mar, en un entorn, creiem, privilegiat, i simplement això, disfrutar, i ja sabeu que durant el dia tenim diverses activitats per a tots els públics, grans i minuts, i acabarem a les 8 i mitja en esta gran colenda del concert del grup Ruth Baker Band per a fer una despedida més festiva d'aquesta 16a edició de la Fira del Llibre. Per no parlar res més, ara li passo la paraula a l'alcalde de la ciutat, Enric Pla, moltes gràcies i bon dia. Bé, pues... Bé, jo crec que avui és un dia que ens té que agradar molt. Una societat que és lleig, una societat que és capaç d'accedir encara a aquesta informació, no és un moment en què tenim tantes fonts d'informació a través del llibre, és una societat que va madurant, que pot anar millorant i que a més atén a una gran quantitat de propostes. M'agrada molt que estigui simbolitzat avui per la presència de totes les forces públiques de l'Ajuntament perquè, a més, això vol dir que la cultura crea diverses opinions. No és una qüestió en la qual tots tinguem que anar de la mateixa manera i, per tant, que mostra aquesta pluralitat social. Simplement, avui, que celebrem, encara que sigui anticipadament, el Dia de la Rosa, el Dia de Sant Jordi, dia de les lletres, aniversari del Quijote, totes aquestes coses ens han de fer pensar en que una cultura no és una qüestió decorativa, sinó una de les qüestions capdals d'una societat i que freqüentment queda marginada quan altres necessitats més utilitàries s'imposen o quan no n'hi ha per arribar a tot. Per tant, des d'aquí fer almenys la intenció, sempre se pot després traduir, de continuar treballant o donant suport des del sector públic a totes aquestes persones que estan avui que mantenen des de l'àmbit privat la cultura, editorials, escriptors i escriptores, llibreteres i llibreters, persones que fan difusió cultural, poetes, totes les persones que estan treballant entorn a aquest món que passa tantes dificultats com és el món del llibre i avui ens agradaria que fos una xicoteta finestra d'esperança, una xicoteta finestra que cada vegada el llibre sí que té futur en els diferents formats però també en el format de paper i a més que el llibre és també una manera de difondre la cultura i avui anem també a arrimar un poquet l'ascua a la nostra llengua. Creiem que l'alfabetitzar-nos en la nostra llengua, el conèixer més la cultura de la nostra llengua és una oportunitat important. Així que no compreu només llibres pels xiquets, compreu també llibres pels grans, que també tenim edat de dependre. Gràcies a totes i a tots i molt bon dia del llibre. Ahora pasa la bolsa.
Bon dia. Molt bon dia. Bon dia. Bon dia per les mans de la massa. Thank you.
Yeah.